avui dijous hem decidit el joc on gravarem la pel·lícula. Ja ho tenim tot decidit. A més, hem fet el guió a base d'improvisar. Hem explotat al màxim la nostra imaginació. Hem descobert que som molt creatius. Després hem anat al parc d'ahir i hem tingut temps lliure. Més tard hem tornat al Mercadona i al Bazar per comprar coses relacionades amb l'activitat de les samarretes. Per fer l'activitat de les camisetes necessitaven gomes. Hem aprofitat per fer polseres. Finalment hem tenyit les samarretes de manera que han quedat així. Fins demà!